L'expedició cardedeuenca va arribar cap al migdia a Sitges, presentava el Festival Internacional de Cinema Fantàstic de Catalunya, Búnquer Z i L'últim refugi, el curt i el documental rodats al búnquer antizombis de Cànoves. El constructor del búnquer, Dani Baró, també hi va portar el vehicle antizombi. Ens hem desplaçat a Sitges fins a l'Escorxador per estrenar el curtmetratge Búnquer Z i el documental L'últim refugi amb un èxit de públic aclaparador que no ens esperàvem i que, bueno, això és el començament d'una carrera meteòrica a l'èxit. Sí, sí, només puc afegir això, és que a partir d'ara jo crec que ens cauran els contractes com la pluja que està caient ara mateix. Així d'eufòrics se sentien els dos directors, Marc Barceló i Josep Serra, després de l'estrena. La sala de l'Escorxador va quedar petita per la quantitat d'espectadors que es van interessar per visionar els dos productes. Diego López, director de la secció Brigadón del festival, va ser l'encarregat de presentar l'ideòleg del búnquer i els autors dels audiovisuals. La presentació al Festival de Sitges de Búnquer Z i L'últim refugi i la bona acollida que van tenir el passat mes de juny a Cardedeu ha fet que els realitzadors engeguin un nou projecte. Doncs actualment estem preparant un segon documental sobre el laberint d'Argelaguer, que bé, li podeu seguir la pista a la mateixa web que hem creat, de la productora que també hem creat, solanum.cat, i allà hi ha tota la informació, no només d'aquest documental que hem estrenat avui a Sitges, sinó també del documental que estem preparant ara. La propera projecció es farà a Cardedeu dins del cicle del Cardoterror, el proper 26 d'octubre a 8:15 del vespre, però el curt, Búnquer Z, ja es pot veure a la xarxa. Els tenim penjats en xarxa i el que farem és obrir-los perquè tothom els pugui veure i esperem que tothom els pugui gaudir. Important. Els zombis han arribat a Sitges.